Bueno, pues són molts anys que venim. L'experiència cada vegada és diferent, eh? Mai és igual a... Jo ja fa, com ha dit, 6 o molts anys que venim i verdaderament és diferent perquè cada pubillatge també és diferent i comporta fer la feina d'una altra manera. Però bona, l'experiència és bona. Bueno, no sé, es pot dir de moltes maneres la importància. És molt bonic poder participar. I un ajuntament d'Ascó que se pot permetre no ha de ser menys que ho ha de tirar endavant. La importància és que Ascó fa molts anys que hi participa. Jo fa 25 anys que soc membre de la Comissió de Festes i sempre hem vingut i hem participat a tots els puestos. I és un reconeixement que també te fa el Foment, perquè quan arribes ja coneixes a la majoria de la gent i donem a conèixer que Ascó és un poble obert a tothom, que seguim les tradicions i apoyem des de l'Ajuntament al pubillatge. Bueno, com a bons catalans l'hem de fomentar i l'hem d'apretar. I si nosaltres no defensem el nostre, no ho defensarà ningú. L'Ajuntament d'Ascó, des de la Comissió de Festes, en este cas, per Foment de la Cultura. Pues des de la Comissió de Festes, com tenim la sort que el regidor de Festes també és el regidor de Cultura, pues és una, fomentem la cultura de moltes maneres. Fem activitats cada festa que és de nivell de país, de Catalunya, fomentant la cultura a través d'ajudar al món del pubillatge, fomentem la cultura a través de fer activitats que fomentin en si la cultura. Important és mantenir la tradició del pubillatge, perquè és una tradició que va costar molt de tornar-la a portar a terme. Ha costat molt de que s'enrailés i, com t'he dit abans, Ascó és un lloc que està molt enrailat amb el món del pubillatge. No teníem hereu i ja fa molts anys que també en tenim d'hereu, i és una manera de que la gent que puja, que no ho ha viscut tan de prop, tingui la costum de portar aquest món i la cultura catalana, evidentment. Jo em sento orgullosa perquè veig que ella pues, és una vivència que té una experiència més i que ho disfruti, pues, jo també ho disfruto amb ella. A part d'acompanyar-la, pues, fa molt això. Bé, jo també ho visc amb alegria, al igual que amb un fill, i aviam, si hi ha sort pot sortir bé i si no també. Vull dir, supercontents d'haver viscut aquesta diada. Bueno, a veure, pues, bé, jo els he vist bé, vull dir, de relacionats més o menys, pues, sí, han fet algunes amistats. El que passa és que, claro, vull dir, ells viuen a la seva manera, nosaltres estem acompanyant, tampoc ho han vist tot el que fan, no? Però bé, jo crec que sí, o sigui, que ho disfruti, jo contenta de que ho disfruti. Sí, la veritat és que Miquel també se'l veu molt content, molt integrat, veus que... interaccione que tenen entre ells, molta relació. Bé, la veritat que feliç i bé. Perfecte. Està? Sempre sóc fotogènica. Gràcies. Fins ara una mica. No ve a res, eh? Sopar de gala del Nacional 2022. Després de la recuperació d'aquest bonic cap de setmana l'any passat a Ceba, enguany Peralada n'agafa el relleu. I culminarà demà a les 12 del migdia a la plaça Gran, amb la proclamació de l'hereu i la pubilla de Catalunya, així com també de les demarcacions Girona, Barcelona, Tarragona i Lleida. Exacte, però abans d'això, avui tenim la nit més.
més màgic de tot l'any, en què pobilles, hereus, donzelles i fadrins es vesteixen de gala per celebrar aquest tancament de cicle, que demà s'inaugurarà un de nou amb la programació de les 10 noves pobilles i hereus nacionals. A més, avui a la nit també és una bona ocasió perquè el jurat segueixi fent la seva feina. Així comprovarà la relació que els candidats tenen amb els seus companys i la forma de ser de cada un dels nois i noies que es presenten. S'ha d'igualment que les persones candidates seran observades en el transcurs de la vetllada per tal de valorar millor el seu tarannà en el sopar demà al matí i fins l'hora de la proclamació. Tot i així, candidats, candidates, us recomanem que la millor manera de passar aquesta nit és que gaudiu de la companyia i que sigueu vosaltres, també que podem gaudir de la nostra tradició. Ara sí. Ara sí, sense més preàmbul. Un moment, Roc. Aquesta gent no ens coneixen, no ens hem ni presentat. Tens tota la raó. Perdoneu, amb tanta gana ja volíem anar directament a les postres. Doncs nosaltres som en Roc Grandia, hereu de les Comarques Barcelonines 2019. I Júlia Barceló, pobilla de les Comarques Gironines 2019. Serem les presentadores del sopar de gala del Certamen Nacional 2022. Ara sí, crec que ja ho hem fet tot. Doncs som-hi. En primer lloc, anem a donar pas al pobillatge no candidat. Els fadrinets, les dametes, les pobilletes, els arauets, les dames, els hereus i les pobilles que ens acompanyen i que indiscutiblement són el veritable motiu pel qual avui ens hem reunit aquí. Ara més que mai cal recordar i reconèixer que és gràcies als ajuntaments, a les entitats i a tot el grup de persones que fan possible que avui siguem aquí. Gràcies, perquè sense vosaltres això no seria possible. L'ordre d'entrada seguirà la següent lògica. En primer lloc, presentarem els fadrins, les dames i els hereus i les pobilles que ens acompanyen, però que no són candidats. Posteriorment serà el torn dels casals catalans i les delegacions provinents del Principat d'Andorra. A continuació seran els candidats i candidates a títol nacional, seguits de les 10 persones que avui ens acomiaden dels 10 títols nacionals 2021. I últimes informacions. Per tal de facilitar el funcionament d'aquesta nit, us recordem unes normes bàsiques. Per respecte, demanaríem, sisplau, que durant els discursos hi hagi silenci, perquè és molt desagradable parlar mentre la gent està parlant. Al mateix temps, demanem que a tots els despistats que encara no heu posat el telèfon en silenci, ho feu per tal que l'acte funcioni correctament. Perdó, ja la pago. Va. Per altra banda, demanaríem que respectéssiu i facilitéssim la feina dels mitjans gràfics, tant fotògrafs com videògrafs, perquè al final tots tindrem accés a aquestes fotos i és el millor. Que segueix sonant el telèfon, ja l'apagaré després. Sí, demanem, sisplau, que apagueu els telèfons mòbils, perquè ara sí, ara de veritat, donem entrada al pobillatge vigent d'arreu de Catalunya. Thank you.
comença amb Quimines i Teresa, avui s'ha acompanyada per la porta. Missa infantil d'Escó 2011, Pubilla d'Escó 2020, Pubilla de les Comarques Tarragonines 2021 i quarta dama d'honor de Catalunya, Blanca Morales Ribes. No cal que seieu també, nois, que us toca parlar. Sens dubte, és la part més emotiva i esperada pels 10 nois i noies que aquesta nit s'acomiaden. Com que vosaltres, hereus i pubilles d'Institut Nacional 2021, sou les veritables protagonistes, creiem que aquest moment és vostre. Així que, aquí teniu els micros. Gaudiu. Podeu anar pujant per ordre a l'escenari. I demanem a la resta de la sala silenci, perquè ara passaran els nacionals a fer els discursos. Gràcies. Ja ho diu aquest moment, és del tot irrepetible. Autoritats, membres del foment de les tradicions catalanes, pubillatge, amics, amigues, familiars, acompanyants, perquè són uns quants. Per mi el pubillatge ha estat una gran experiència en la qual he creat una gran família d'amistats. És tan important aquestes amistats com les persones que t'acompanyen a tots els actes. En el meu cas, una persona m'ha acompanyat durant aquest viatge d'un any en totes les sortides, en dies tristos, en dies alegres, en poblacions que literalment queden a l'altra punta de Catalunya, Andorra. He d'agrair molt a aquesta persona, ja que sempre ha estat al meu costat i m'ha posat bé la faixa, m'ha posat bé el llaç, m'ha pentinat a les fotos. Bé, són coses que fa la gent que ens acompanya. Crec que li he d'agrair molt a aquesta persona. I és avui que li agraeixo. Visca les persones que són sempre amb tu. Visca Tarragona i el tarragonès. I visca Catalunya. Bona nit a tothom. Avui ha arribat el dia del meu comiat com a pubilla de les Comarques Tarragonines. És un dia ple d'emocions i de records i hi ha tantes coses que m'agradaria dir-vos. M'agradaria anar desgranant amb tots vosaltres els grans i petits moments viscuts des del dia en què vaig assumir aquest càrrec amb una immensa il·lusió, però n'han estat tants que m'allargaria massa. Resumidament, us diré que aquest any de pubillatge ha estat un viatge d'allò més intens i enriquidor que m'ha permès conèixer Catalunya i el que significa ser catalana
des d'un altre punt de vista. I també conèixer persones que quedaran per sempre més arrelades dins meu. No us oblidaré mai, no en tingueu cap dubte. Es pot dir, doncs, que el pubillatge m'ha ensenyat a mirar i estimar amb uns altres ulls, amb una altra intensitat. Però, per desgràcia, això avui ja s'acaba. Com sabeu, jo sóc de la Ribera d'Ebre, concretament d'Ascó, un poble on el riu ha estat i serà el fil conductor de la seva història i que ha esdevingut part indivisible de la meva identitat. Vinc d'una terra que ha viscut sempre de cara a l'Ebre i és per això que em resulta gairebé inevitable no comparar aquest any de pubillatge amb el meu riu. No puc evitar veure l'amistat que hem forjat i les experiències que hem viscut com una mena d'aiguabarreig. I és que són com els corrents de l'aigua, que s'ajunten i en formen un de sol. Tots tan diferents, però alhora amb un mateix destí. I tal com l'Ebre forma part de la meva identitat, tots i cadascun de vosaltres formeu part de qui sóc ara. I sí, avui les aigües del nostre riu arriben a la desembocadura, però n'arribaran de noves que contribuiran a mantenir-ne un cabal que esperem que sempre sigui inesgotable. El cabal de la cultura i les tradicions catalanes, per les quals hem de seguir lluitant entre tots i totes perquè mai s'assequi. Així, el comiat d'avui és simplement un pas més d'aquest viatge. Un pas natural, necessari i compartit, com tots els anteriors. I és que compartir és la paraula que millor ho resumeix tot. Hem compartit amistats, somriures, valors, ideals, passió, esperança. L'esperança per un país encarat al futur, però alhora fonamentat en els ciments de les seves tradicions. I ara sí, m'acomiado amb un nus a la gola i llàgrimes contingudes, però amb la sensació de la feina ben feta, amb la sensació d'estar més a prop que mai de Catalunya i de la seva gent. Arribo al final del trajecte feliç i plena d'orgull i agraïment cap als meus companys i companyes, cap al foment de les tradicions catalanes per fer possible el pubillatge i, com no, cap a la meva família, per acompanyar-me i guiar-me al llarg de tot aquest recorregut. M'acomiado amb tota la il·lusió posada en les noves pubilles i hereus nacionals i convençuda de que emprendran aquest bonic i intens viatge amb les mateixes ganes i estimació per la seva terra amb què ho vam fer nosaltres. I ja per acabar, voldria citar un fragment de l'obra Primera Història d'Esther Salvador Espriu, que diu així: penseu que el mirall de la veritat s'esmicolà a l'origen en fragments petitíssims i cada un dels trossos recull tanmateix una engruna d'autèntica llum. I és que cadascun de nosaltres formem part d'aquests petits fragments únics i irrepetibles i la suma de tots plegats, com cada gota del meu riu, és el que ens seguirà fent créixer com a poble. Així que moltes gràcies, visca el pubillatge, visca Ascó i visca Catalunya! Autoritats, membres del Foment, candidats, candidates, pubillatge vigent, primer de tot, el primer que faré serà dirigir-me a l'Edu. És el primer discurs que faig sense paper. Espero que ho agraeixis. Primer de tot, crec que aquest discurs ha d'anar més cap a la feina ben feta que ha fet tota la gent. Per tant, primer de tot, tremendo tringlado ens ha muntat aquí l'Arnau Vilaplana. Gràcies, Arnau, per tot el que ens has fet, per l'actua que poses aquí avui. Merci, moltes gràcies. Res, avui no serà dia de reivindicar, sinó que avui és dia més tipus de gaudir. Llavors, és per això mateix que el que vull desitjar és que el pubillatge que s'ha presentat aquest cap de setmana en aquest nacional, primer de tot que gaudeixi, perquè avui veureu que avui és un dia de més de gaudir i demà serà més de sentir. Així que, primer de tot, no penseu en demà, penseu avui, gaudiu, i demà ja serà un altre dia i ho tindreu tot a flor de pell.
Llavors també, doncs, en general, donar les gràcies a Foment per tot el que ens han fet, per tot el sis que ens han dit a l'últim moment, de veritat que ho agraïm molt, encara que a vegades no sembli, a l'Ajuntament de Peralada per acollir-nos d'aquesta manera, i sobretot gràcies papa, mama, Roger, Laura i Andrea per fer-me de costat i la paciència que he tingut, Déu meu. I llavors, i per últim i per acabar, a vosaltres, Déu, per fer-me sentir tan feliç. Us estimo molt. I ja està, per acabar, visca Massanet, visca la selva, visca les comarques gironines i visca Catalunya. El meu cor s'encongeix. Estic nerviosa. He somiat el moment des que tinc 10 anys i sembla surrealista que estigui passant amb el 3. M'agafes la mà. Els teus sentiments són contradictoris, però esperes amb mi el moment. Continc l'alè, igual que tu. I de sobte, el temps s'atura. Al meu voltant, tot succeeix molt ràpid i dins del meu cap hi passen mil records. I tu m'abraces, Eloi. El meu cap va mil per hora. Penso en ells, que són aquí. Els que hi han estat sempre i sé que sempre hi seran. Recordo totes les vegades que em vau acompanyar. Vosaltres agafant el cotxe i recorrent tants llocs com podíeu amb mi, avis. Tu fent entrada sempre que podies amb mi, pare. I tu, al meu costat sempre, desprenent-me seguretat i valentia, sense deixar-me anar mai de la mà, mare. Penso en tots els caps de setmana que he estat fora i que en aquests 3 anys, potser, no hem viscut tants moments juntes, però gràcies a això també sé que la nostra amistat és real. Penso en ell, que cada cap de setmana ha vist com marxava i tot i així m'animava a fer-ho. El que em va conèixer quan ja era dins d'aquest món i m'ha acompanyat fins al final. I fins i tot, Sergi, has acabat estimant-lo. I per suposat hi penso, en tots i totes elles i ells, els que he conegut i m'han conegut, els que sento tan a prop i sé que en aquell moment criden, perquè han confiat en mi quan jo no ho feia, com aquell dia al sopar de la selva, com la Júlia i la Neus. El vostre pollet us estima. M'han donat força i amb una mirada m'acaricien. M'han acompanyat durant absolutament tota aquesta etapa i avui tinc la gran sort de tenir-los aquí amb mi. I també penso en els 2 angelets que m'han fet riure tot aquest temps, els meus petits, l'Èlia i en Marçal. Mentre el meu cap processa tots aquests pensaments i crida eufòricament d'alegria, nostàlgia i sentiment, els vaig veient. Un per un els miro. Són ells, som nosaltres, sou vosaltres. Cadascú diferent, però al final potser no tant. Ha passat 1 any, us penso i només veig somriures i rialles. Rialles que esclaten a qualsevol moment i per qualsevol cosa a tot arreu. Rialles que esdevenen en complicitat i que acaben amb una abraçada. Rialles que em donen un xut d'energia i acaben sent imprescindibles. Rialles que ara no esclataran tan sovint i que trobaré a faltar cada cap de setmana. I suposo que m'acostumaré a no veure-us tan sovint. Però el que sé segur és que jo, amb vosaltres, vull compartir rialles tot el temps que la vida ens deixi. Us estimo molt, de veritat. El meu cor ara batega intensament tots els colors de la nostra terra. És hora de tancar aquesta meravellosa etapa. Per última vegada, visca Breda, visca la selva, visca les comarques gironines i visca Catalunya lliure. Autoritats, membres del Foment de les Tradicions Catalanes, pubillatge d'arreu, molt bona nit. Us seré sincer. A uns minuts de pujar aquí dalt de l'escenari no sabia pràcticament què dir. I si és així,
és perquè potser realment avui no és un dia on tingui res a dir. Qui em coneix dins i fora el pubillatge ja sap qui són per mi, què penso d'ells i d'elles i què és per mi el pubillatge i tots els meus pensaments que tinc sobre la vida. L'únic que us diré avui és que gaudiu. Que gaudiu i us il·lusioneu. Avui serà pel pubillatge. Demà serà perquè heu pogut aconseguir una fita d'allò més petita. I un altre dia, perquè potser haureu complert amb un somni. Però mai deixeu de viure la vida amb il·lusió. I sobretot, mai deixeu d'il·luminar amb la bondat la gent que us envolta. Que al final, la bona gent que irradia la bondat a la resta és aquella que fa del món un lloc millor. Avui voldria agrair primer de tot a la meva família, al meu pare, la meva mare i les meves germanes, allò que han fet per mi, perquè per això avui sóc qui sóc. I ara podeu estar contents que avui ja acaba la meva etapa al pubillatge que teòricament havia de durar un any. També agrair a la meva família aranyenca, aquella que viu amb tanta passió les nostres festes i les nostres tradicions. Tampoc em vull oblidar del Maresme, on any rere any ja renovem el pacte de la cocapitalitat de l'Alt Maresme amb Arenys i Tordera. I que així segueixi, eh? Aquella comarca tocada per l'aigua que la seva gent enamora. També vull agrair la ja pràcticament vila germanada d'Arenys del Sud, també coneguda com a Sitges. L'acolliment que he rebut sempre m'ha fet sentir com a casa, igual que tota Catalunya. I finalment no em vull oblidar dels Nacionals 21. Aquells que m'han fet d'aquest últim any una altra meravella que m'emportaré a la meva vida. Gent magnífica que, com podeu veure reflectit avui als seus vestits, són gent d'estils ben diversos, però tots ells únics. I qui no hagi tingut l'oportunitat de conèixer-los, recomano que ho facin, perquè us meravellaran. Moltes gràcies, pubillatge. I ara, per acabar, prenent paraules d'un lletre ferit que fa un any vaig deixar mitges, m'agradaria acabar aquest discurs tal i com vaig començar la meva vigència de nacional. I en acabat, que cadascú vesteixi com bonament li plagui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. I ara sí, per últim cop, visca el pubillatge, visca Arenys de Mar, visca l'Alt Maresme sempre gironí, visca el Maresme, visquin les comarques barcelonines, visqui Catalunya i que visquin els Països Catalans lliures també. I com sempre, abans que quan s'acosta un certamen important, fem una porra. Però la meva, aquesta vegada, estava en blanc. Des de Porreig, que estic orgullosíssima de vosaltres, sé que surti qui surti demà, ho petarà, perquè sou els millors i us ho mereixeu. Només us vull demanar, ara que ja caduquem, que la gent que tingui l'oportunitat segueixi fent activitats pel pubillatge de casa. La cohesió que es va veure a la Castanyada Vermelleta només es veu si des de dins organitzem coses. I ara que ja estic acabant, aquest any és un any d'anar tancant etapes, us vull llegir un poema que fa temps que he dedicat a unes persones i que avui us el vull dedicar i me'l vull dedicar. I diu: vigila, esperit, vigila. No perdis mai el teu nord. No et deixis dur a la mar, a la tranquil·la aigua mansa de cap port. Gira. Gira els ulls en l'aire. No miris les patges orrins. Dona el front, en el gran aire, sempre, sempre mar endins. Sempre amb les veles suspeses, del cel al mar transparent. Sempre, entorn aigua esteses, que es moguin eternament. Fuig-ne de la terra immoble. Fuig dels horitzons mesquins, sempre el mar, el gran mar noble, sempre, sempre mar endins. Fora terra, fora platja, oblida't de tot regrés, no s'acaba el teu viatge, no s'acabarà mai més. Joana Raspall. Ai, no, Joan Maragall.
Finalment, només em queda donar les gràcies a tothom qui m'ha acompanyat. Sé que no sempre ha sigut fàcil, però sempre heu sigut aquí. Nacionals, vermelletes, que no són només les 5 persones que portaven la banda vermella i la faixa vermella, sinó que sou totes vosaltres, CatSent. A l'Edu, a l'Arnau, al Lluís, a l'Anna, a la Caral, al Ricard i a l'Uri. Heu sigut sempre el meu tot aquí al Pubillatge i m'heu guiat en tot el que ha caigut. Moltes gràcies. I finalment, i esperem que no per última vegada, visca Gironella, visca la Catalunya Central i visca Catalunya! Bé, bona nit. Abans de començar, una recomanació. Això per l'any que ve no, si us plau. L'hereu cat que se mos mata aquí, això riscos laborals no accepte, però bueno. Benvingudes, autoritats, membres de Foment. El Pubillatge a la gent d'arreu, que avui ens heu volgut acompanyar amb aquest sopar, sigueu molt benvinguts. Avui, després de recórrer un llarg, molt llarg, massa llarg, viatge dins del món del pubillatge, ha arribat el moment de dir adéu. Dir adéu a portar les diferents faixes, assistir a actes, alguns llargs, molt llargs, massa llargs. Ara anirem ràpid, em sembla que porto 5 fulles, no us preocupeu que... A passar calor a l'estiu amb el vellut negre i fred a l'hivern amb els mitjons foradats i les espardenyes. En aquest nou món et tocarà dir adéu a massa coses, però espero que no sigui a ningú de vosaltres. I és que durant aquests anys el Pubillatge m'ha donat l'oportunitat de veure llocs on mai hagués anat. I ara això va a la família. Jefe, ja pot buscar un altre hobby perquè si no, no sortirem més de casa. I el jefe que està a la vora, que ja el veig que està fent... Anima't una mica, home. Molt especialment un agraïment a ells i als amics que sempre he tingut per acompanyar-me. A part d'això, el Pubillatge m'ha permès conèixer a gent meravellosa. Alguns des del principi, d'altres a la meitat o fins i tot al final de l'aventura. Per a mi ha estat tot un orgull representar Lleida, Almacelles. Tot se'ls ha de dir? Molt bé. Per això, que surti qui surti demà, sé de ben segur que ho fareu molt bé. I de veritat, estic molt orgullós de com Lleida ha arribat a ser Lleida dins del Pubillatge. La Lleida que ens mereixem. I ara sí, ha arribat el moment de dir adéu i acomiadar-me de tots vosaltres. Espero que no sigui un adéu per sempre, sinó fins després. Gràcies per tot i que vagi bé el sopar. Bona nit. Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pensar que el camí serà llarg, ple d'aventures i de coneixences, que seran moltes les matinades que entraràs en un port que els teus ulls ignoraven i vagis a ciutats per aprendre dels que ja saben. Tingues al cor la idea d'Ítaca, has d'arribar-hi, és el teu destí, però no forcis gens la travessia. És preferible que duri, que en finalitzar sigui ric de tot el que hauràs guanyat fent el camí.
El viatge comença a casa i és quan som cridats a l'aventura que ens endinsem en allò desconegut. I després d'haver fet i haver viscut la nostra experiència, toca retornar amb els nostres i amb aquells que hem conegut, superant tots els obstacles, altre cop fins a la nostra estimada Ítaca. Ulisses, després de dur a terme les seves gestes a Troia, es troba un viatge convuls per retornar a la seva pàtria. La meva odissea no ha sigut com la seva. No he naufragat al mig del mar, ni he conegut criatures mitològiques, però he tingut la sort de compartir vaixell i retornar a casa amb navegadors que han fet que totes les aventures, complicacions, feina i experiències hagin sigut especials. He tingut nou germans grans que han estat al meu costat quan estava a punt de naufragar, quan ha fet falta arreglar les veles o quan hem hagut d'aturar-nos a ports desconeguts per descansar. Hem descobert llocs que les nostres imaginacions ni tan sols eren capaces de visualitzar, com també hem hagut de lluitar per aconseguir arribar aquí, contra vent i marea, contra tot el que se'ns ha posat al davant. Però lluitant junts hem sortit airosos, arribant a l'última parada abans de retornar a les nostres particulars ítaques. Ítaca t'ha donat el viatge, sense ella no hauries sortit. I si no fos pel que he deixat a casa, com Ulisses va deixar Penélope i tot el seu regne, no tindria l'objectiu de tornar. Jo hi he deixat també el tresor més important, la meva família. I retorno trobant-hi els de sempre, els meus pares i els meus germans, que m'han esperat pacientment, i enyorant els que ja no hi són, a la iaia, que avui vull dedicar-li aquesta banda. Espero que siguis on siguis, estiguis molt orgullosa de nosaltres i del nostre viatge. Aquí baix et trobem molt a faltar. Sé que el nostre trajecte no ha sigut convuls, perquè coneixent-te has convençut els déus perquè ens ofereixin el camí. I també a la Clàudia i al Ferran, perquè sense ells no hauria sortit del forat on em trobava, per ser els millors companys de tripulació i per viure amb mi la sortida i l'inici d'aquesta experiència, donant-me les forces necessàries per continuar endavant. I m'han acompanyat els cants, i no pas els de les sirenes, sinó els de l'Orfeó, els quals avui en aquests mateixos instants es troben omplint la catedral de Solsona de melodies, i jo, a causa de la fortuna, els he hagut d'abandonar per ser avui aquí, finalitzant el viatge, per poder-me establir altre cop i de manera definitiva a la meva pàtria amb ells. I els nous guerrers, els nous viatgers que empreneu el camí de retorn cap a Ítaca. Valoreu el temps, no deixeu que aquest us controli, sinó que aprofiteu cada instant d'ell. Treballeu molt, perquè no solament som responsables del que fem, sinó del que no fem, del que no defensem i del que no diem. Perquè passi el que passi, demà vosaltres continuareu sent vosaltres, amb els vostres temps i la vostra història, amb els vostres sentiments i la vostra voluntat. I com tros de tela no us faci defallir ni sentir-vos més del que sou. No aparenteu ni enganyeu. Manteniu-vos fidels sempre vosaltres. Que el mar us sigui amic, que el camí sigui profitós i que arribeu joiosos a la vostra estimada pàtria. Diuen que tornar és la millor part de l'aventura i torno a la meva estimada pàtria, Solsona, el millor lloc del món. Gràcies a tothom aquí, amb qui, en algun moment o altre, hem compartit instants en aquest camí. Teniu guardat un racó especial dins del meu cor per tota l'eternitat. Ara sí, per última vegada, visca Solsona i els solsoners. Visca la Catalunya Central. Visca les comarques lleidatanes i el Limonetti. Visca el pubillatge i visca Catalunya. Abans que res, estic d'acord amb el que ha dit en Jordi, que les escales no van gaire bé, tampoc. Jo, de petit, era un noi molt tranquil. No m'enfadava mai per res del món i no parava de jugar amb el meu germà. M'agradava molt fer amics, però també cal dir que era bastant reservat. Hi havia moltes estones que no parlava gens, però també hi havia estones que no callava. Somreia molt, era molt divertit. Des que en tinc consciència, els meus pares m'han ensenyat el meu poble. Em feien conèixer tots els racons possibles de Pineda. M'explicaven mil històries que passaven feia temps, llocs per on passàvem el cotxet quan només tenia mesos de vida, i també fèiem uns brownies molt bons. M'agradava molt jugar a bàsquet, costum que venia del meu pare, i al teatre, que venia de la meva mare i dels meus avis. Estava ficat en ple d'entitats i involucrat en moltíssimes activitats. Jo era molt curiós, tant que crec que la meva manera de fer, que a més em definia,
era de fer moltes coses i aprendre. Ara ja sóc gran. Dins del que cap, segueixo sent prou tranquil. Continuo sense enfadar-me per res i segueixo jugant molt amb el meu germà. Crec que he agafat el costum de parlar poc, més o menys en la línia del que feia abans. Vull creure que també sóc divertit, o això espero, encara que sigui una definició de divertit diferent. Em segueix agradant el bàsquet i el teatre, segueixo lligat a moltes entitats. Sóc igual o més curiós que era abans i segueixo morint-me de ganes d'aprendre i fer coses. Les ganes de conèixer no m'han marxat mai. I ara ja sé molt millor què és el meu poble. Abans era a mi a qui explicaven el seu municipi. Ara sóc jo qui té l'honor d'explicar-lo. Tot i això, hi ha una diferència clau. Quan era petit, tenia la idea del cap de com volia ser de gran. Imaginava molt sovint situacions diverses. Ja podia ser estar en un bar amb amics, parlant amb gent, de festa, o fent diferents activitats del que m'agradava. I veient aquelles situacions que jo tant somiava, i veient-me com sóc a dia d'avui, puc dir que ara mateix sóc el Joan que volia ser fa 10 anys. I amb això he de donar les gràcies al viatge. Perquè una part molt important del meu creixement com a persona ha estat gràcies a tot el que he conegut durant aquests 3 anys. A tota la gent que ha convertit un mínim instant de temps en mi. I a tothom que m'ha pogut explicar el més petit detall sobre el seu poble. Crec que havent-vos explicat com sou, podeu comprendre com d'important està tot això per mi. Ara mateix sóc químic, estudiant d'un màster que m'està ajudant a especialitzar-me en química física, la branca que veritablement ensenya el perquè de tot. Estic ficat en projectes de la universitat, que em serveixen per poder divulgar ciència a gent de totes les edats. Noto que la gent al meu voltant és a gust amb mi i gaudeix de la meva presència. I tot i això, tot i fer ple de coses que em fan gaudir la vida com mai, d'allò que n'estic més orgullós és de no haver fallat el Joan de fa 10 anys. Gràcies mama, papa, Pau, avis, Elisabet, per ajudar-me sempre i gaudir d'aquesta experiència plenament. Gràcies al Centre Cultural i Recreatiu i a l'Ajuntament de Pineda per donar-me suport sempre. Moltes gràcies, Nacionals 21, per estar al meu costat en totes les sortides i ensenyar-me tots aquells valors que cadascú porteu dins. I gràcies a tota la gent que ha fet que pugui gaudir al màxim d'aquesta època de la meva vida. Visca Pineda de Mar, visca el Maresme i visca Catalunya! Recordo vestir-me a l'hotel, amb la tristesa, però també amb l'emoció de qui sap que tanca una etapa preciosa. Possiblement, mai m'havia vestit prenent tanta atenció a tots els detalls. Estava convençuda que aquella era l'última vegada que em vestia de pubilla i de segur l'última vegada que lluiria la meva estimada banda de Sitges. Perquè no hi ha res més bonic i més pur que el privilegi i l'orgull que suposa representar a tanta gent, a tanta cultura, a tanta vida i a tanta confiança. També recordo la meva preocupació per si la meva cara era presentable, perquè la nit abans i el sopar de gala, barrejada amb l'alegria de saber que els jardins dels Sors de Seva hi trobaria les persones que m'han acompanyat des de l'inici, els hooligans sitgetans. Després del moment màgic i xocant de la nostra proclamació, que també he de reconèixer que no recordaria si no fos per les fotografies, recordo baixar tremolant de l'escenari per demanar perdó a la meva família. Perdó perquè els havia assegurat que l'etapa com a pubilla s'havia acabat, perquè tots sabem que el pubillatge vol dir amunt i avall de tot el territori, tenir l'agenda ben plena i passar un ben poc per casa. No cal que us digui que aquesta tonteria se'm va passar només veure les seves cares d'il·lusió. Sabia que tots us començava un any ple d'experiències, aprenentatge, creixement i amistat. Però també vam ser conscients al segon que implicaria pors, reptes i inseguretats. Per això no va caldre dir res per rebre un "estarem aquí per acompanyar-te" dels hooligans sitgetans i molt en concretament de la meva família. Ara, també us dic que en aquell moment no crec que els meus pares pensessin que farien que m'acompanyessin en més de 40 sortides i que es convertirien en uns catadors professionals de les pastisseries de tot el territori.
Dir-vos que tinc sort de tenir-vos es queda curt. Durant aquest temps, hem procurat, en general, que els nostres discursos servissin d'altaveu de tot allò que ens preocupa als joves. La precarietat és la que ens trobem dia a dia, la necessitat de preservar la nostra llengua i tradicions, o la voluntat que se'ns escolti. Però avui, les meves últimes paraules no poden ser altres que un sentit agraïment. Gràcies al Prado, a Foment de Sitges i a Foment de Catalunya per haver-me donat aquesta oportunitat única, per acompanyar-me i per confiar en mi més del que jo ho faig. I molt especialment també a totes les persones anònimes que treballen desinteressadament per tant que el viatge funcioni dia a dia. Gràcies a tots els meus companys i companyes de viatge, i especialment als nacionals, per la gran sort d'haver-vos trobat, per totes les experiències compartides i moments que segur que formaran part dels records més especials de les nostres vides, per l'alegria de saber que l'amistat que ha sorgit no caduca. Us estimo molt. I un últim gràcies, un gràcies en majúscules a la meva família. Mama, papa, iaia, Mireia i també Sergi. Gràcies per donar-me les arrels i per donar-me les ales, per acompanyar-me, per aguantar-me en tots els moments de molts de nervis, per ajudar-me en la logística, en els discursos i per adaptar-vos a tot. Gràcies per ser el meu refugi i per estimar-me incondicionalment. I ara sí, demà, després de 24 mesos com a pubilla de Sitges i 13 mesos com a pubilla de Catalunya, em tornaré a vestir prestant atenció a tots els detalls. Ara sí, que serà l'última vegada que em poso els meus pololos centenaris, la meva estimada faldilla d'escates blaves i el meu culleret de la Verge del Vinyet. Marxo amb el cor molt ple. Marxo estimant encara més la nostra terra i marxo reafirmant la convicció que la cultura popular és la que ens omple de vida. Moltes gràcies. Visca Sitges i visca Catalunya. Molt agraïda. Crec que heu marcat un abans i un després, i aquestes darreres paraules ressonaran durant molt temps al cap de totes nosaltres. Estem molt orgullosos de la tasca que heu fet. Podeu anar amb el cap ben alt i que sapigueu que el pubillatge d'arreu de Catalunya us guardarà per sempre en el seu cor. No, esta me la guardo per quan brindéssim, que brindaré sol. Tau la faixa. Demanem, sisplau, a part de molt silenci a la platea, la presència aquí a l'escenari del senyor Arnau Akhtar, president de Foment de les Associacions Catalanes, de la senyora Mireia Semís, presidenta de la Casa Catalana de Saragossa, i del senyor Jaume Embor, president de la Unió Pro Turisme de les Caldes d'Engordany. Així com també el senyor Ivan Besora, president de Difolc, i de l'il·lustríssim senyor Pere Torrent, alcalde de Parlada, perquè tanquin amb la part protocolària d'aquesta nit. Gràcies. Bé, autoritats, companys del Foment de les Institucions Catalanes, poviatges, benvinguda d'arreu. Normalment ja sabeu que intento parlar sense tenir res apuntat, però avui em venia de gust apuntar-me quatre coses, perquè avui el paper que crec que em toca és de donar les gràcies, no? Perquè a vegades, doncs, en esdeveniments com aquests, en els quals ens trobem tanta gent i requereix tanta gent implicada, és molt important donar les gràcies. En primer lloc, volia donar les gràcies a la Unió Pro Turisme Escaldes d'Engordany i a la Casa Catalana de Saragossa per assistir aquí, venint també des de tan lluny, i perquè sempre que hem anat allà se'ns ha acollit amb les mans obertes i els braços oberts i ens han posat moltes societats, cosa que és molt important. En segon lloc, volia agrair l'Ajuntament de Parlada, així com el Consell Comarcal, el Patronat de Turisme de la Costa Brava i la Diputació de Girona per tota la col·laboració que ens han donat en l'organització d'aquest certamen.
faig especial menció a l'Ajuntament de Parlada, que acull aquest esdeveniment i que també ens ha posat les coses molt fàcils. També hi ha una cosa molt important que hem de querer parlar, que és la col·laboració dels negocis locals, tant amb l'esponsorització que han fet de la revista que tots ha pogut llegir, com amb la col·laboració amb donacions que han fet en aquest certamen, poden ser amb el vi, poden ser amb altres productes, així com per organització de visites. També volia donar, ja deixant el part específicament del certamen, les gràcies al Pua Viatge, tant candidat com no candidat, simplement per participar de la tradició. Ja ho he dit més d'una vegada, crec que participar del Pua Viatge requereix un mínim d'implicació amb la cultura popular, i aquest mínim el compliu tots aquí, perquè si no segurament no estaríeu aquí. Per tant, moltes gràcies per Pua Viatge, per participar de la nostra tradició. Dit això, una especial menció també al Pua Viatge candidat. Renovar els títols nacionals forma part de l'índole de la nostra tradició, per tant, agafar l'iniciativa i emprendre aquest viatge com a candidat per participar i representar les vostres demarcacions, així com Catalunya, crec que també és digne d'agrair-vos-ho. També hi ha una mena de perfils que són aquests que estan cridant aquí al mig, però que tenen un paper molt difícil, malgrat que ara facin el sàngano, que és el paper del jurat. S'han mostrat oberts a fer una funció molt difícil, que és valorar-vos. Sabent que tots ells, quasi tots ells, han passat per aquesta situació i sabent lo difícil que és, també els vull agrair que entomin aquesta responsabilitat envers el foment i envers la nostra tradició. I finalment, d'agraïments així a l'engròs, el Pua Viatge està format de municipis, sense aquests municipis no funciona res. Com bé sabeu, aquest any és el nou any de la primera junta i jo, agafant aquest símil que sense el municipi és un Pua Viatge, jo sense la meva junta no faríem res. Per tant, crec que és important que doni les gràcies a l'Eduard, en Miquel, en Lluís, a la Laia, a la Cristina, a l'Elvira, a la Laia, en Ferran, la Maria, en Marc, en Pau, l'Alba, l'Edu, l'Anna, la Laura, la Júlia, en Roc, l'Elisabet, Marc, l'Albert, en Francesc, l'Antoni, l'Olga, la Raquel, la Sònia, en Sergi, la Júlia, l'Isaac, l'Aitor, l'Oriol, la Marta i la Berta. Arnau, calia dir-los a tots, sí, perquè aquí hem treballat tots per tirar endavant el Nacional i per tirar endavant doncs, aquest projecte que és el Foment de les Tradicions Catalanes i la nova Junta. Dit això, un agraïment també als familiars dels Nacionals 2021 i als acompanyants que sempre us han fet costar. I com a últim agraïment, ja per acabar aquesta acció de gràcies que estic fent avui, un agraïment als Nacionals del 2021. Us ho deia ara, però m'ho heu posat molt fàcil. Si haguéssiu sigut nacionals meus, hauria estat molt content que em representéssiu. I quan us hem proposat mil coses, perquè hem vingut amb una cartera plena de coses per tirar endavant, ens heu dit sempre que sí, amb un somriure i amb voluntat ferma per donar-vos suport. I això, em sap greu, però no té preu. Per tant, moltes gràcies. Finalment, simplement dir que és un cap de setmana per reivindicar-nos com a tradició, una tradició popular, una tradició de persones i una tradició en qual tots són experiències de joventut. I és un moment on es repeteix aquest cap de setmana el que fem sempre, entrar i sortir d'això de la nostra tradició, de començar i que un dia marxem. I en el moment que estem dins de la nostra tradició, gaudir-ho al màxim, representar al màxim i viure la cultura popular del nostre país de la millor manera possible. Dit això, ja per acabar amb l'acció de gràcies, visca Catalunya i visca el Pua Viatge. Moltes gràcies. Bona nit a tothom, autoritats, equip de govern de Peralada, Arnau Alcat, president de Foment de les Tradicions Catalanes, a tota la junta directiva. Gràcies per comptar amb nosaltres un any més per formar part de la vostra festa més important. Per la Casa Catalana de Saragossa, ambaixadora de la cultura i de les tradicions catalanes, és un honor que compteu amb nosaltres per compartir aquesta festa d'exaltació de folklore, de tradicions, de cultura i del nostre tarannà. Sempre que participem a la vostra festa ens impregnem de l'essència del catalanisme. És per nosaltres un xut d'identitat que ens ajuda a continuar amb força, exercint la nostra tasca de difusió i promoció de Catalunya.
un cap de setmana rebossant d'orgull de pertenència territorial, orgull de portar un vestit, una faixa, unes espardenyes que simbolitzen la nostra història, la nostra identitat. A totes les pubilles i hereus que avui sou aquí, us vull donar en primer lloc l'enhorabona per haver arribat fins aquí. Suposa un gran esforç d'inversió de temps lliure i de compromís. Tal com estan les coses avui en dia entre youtubers, instagramers amb excés de verborrea i caps buits de contingut essencial, és de llei reconèixer i admirar la vostra disposició a invertir el temps en cultura i tradició catalana. Només per aquest motiu teniu que sentir-vos orgullosos d'estar avui aquí. Els que sortiu i que eduqueu demà, l'enhorabona per la feina feta, representant a Catalunya, pas a pas, poble a poble. Gràcies també en nom del nostre casal per acompanyar-nos durant les dues activitats més importants que organitzem, com som la cercavila i recepció de consistori municipal i l'acte en commemoració de la memòria d'Agustina d'Aragó. Dues activitats que suposen una molt important repercussió mediàtica i social per a nosaltres davant la ciutat de Saragossa. La vostra presència i suport ens enorgulleix i ens ajuda a externalitzar tot el que implica la figura de la pubilla i l'hereu de Catalunya des dels seus orígens. La finalitat avui en dia de la Casa Catalana de Saragossa no és una altra que continuar amb el relleu que han anat deixant les generacions fundadores. Aquest any complint 60 anys de vivències i de germanor entre les dues comunitats autònomes, que estem completament integrats amb la gent de Saragossa i no desfallem mai. Continuem treballant amb força per a mantenir les tradicions i difondre la nostra cultura i llengua i donar-la a conèixer a la gent de la nostra ciutat d'acollida. En referència a això, voldria dir-vos també que jo personalment formo part de la Junta Directiva de la Federació Internacional d'Entitats Catalanes i m'agradaria fer-vos saber l'important feina que fan totes les entitats catalanes a l'exterior. La força amb la que treballem de punta a punta, d'una punta a l'altra del món, mitjançant entitats com la nostra, per a donar a conèixer la nostra terra a l'exterior, invertint temps lliure i robant hores a la família, només és comparable amb el sentiment i orgull que suposa aconseguir els objectius de difusió de Catalunya i l'enyorança que sentim per la nostra terra. No us podeu imaginar la quantitat de catalans que vivim fora de Catalunya. Quedaríeu parats. Només a l'Aragó són més de 18.000. Imagineu-vos arreu del món. En nom de la FIEC, us volem donar també l'enhorabona per haver arribat fins aquí. Els hereus i candidats i candidates que demà us posareu la faixa i la banda us diria només una cosa. A vegades sentireu que la faixa i les espardenyes apreten. Però no patiu, no sempre és així. Totes es moldegen al teu cos i s'adapten a la perfecció si teniu ben present per què us vestiu i per què les porteu. Tingueu present que sou vosaltres qui les apreta i les afluixa. I si tot i així encara algun dia apreten més, no passa res. Seieu, respireu, mediteu i torneu-vos a aixecar. La responsabilitat que comporta el qui demà agafareu el relleu la saben molt bé els qui marxen i de ben segur que us la sabran transmetre perfectament. Per la nostra part, només ens queda desitjar-vos molta sort a tots. Us encoratgem a seguir treballant per representar Catalunya indret a indret, fer-vos visibles davant les competències de govern i davant la societat catalana. Molta gent jove ignora el món del pubillatge i és una gran llàstima perquè es perden una part molt important de l'essència del catalanisme. Per últim, dir-vos que mai oblideu aquesta etapa tan maca i de tanta germanor i bon ambient que heu creat entre tots els que formeu el món del pubillatge. Molta sort, moltes gràcies a Foment i que visqui el pubillatge, que visqui Catalunya i que visqui la Catalunya exterior, que també som Catalunya. Bona nit a tothom. En primer lloc, voldria agrair al Foment de les Tradicions Catalanes i a l'Ajuntament de Peralada per la seva acollida i fer possible que ens retrobem per la celebració de l'elecció de la pubilla i hereu de Catalunya 2022. Aquest any, amb la normalitat, celebrem establerta el nostre pubillatge i ha pogut ser present novament a diferents proclamacions d'arreu de Catalunya. Gaudint d'actes culturals, coneixements i drets i tradicions. D'aquestes s'han generat amistats i records que segurament perduraran per sempre. I crec que són aquestes coses les que totes les persones
que ens trobem avui aquí, presents i les que han format part d'aquest món, ens hem d'encarregar de transmetre a les noves generacions, ja que la manca de jovent amb interès per formar part del poblatge no és un fet aïllat d'una zona. Tot al contrari, és un fet generalitzat i que Andorra també ens afecta. Jo ja ho diu la frase, en qüestions de cultura i de saber, només es perd el que es guarda, només es guanya el que es dona. Amb aquesta petita reflexió i reiterant l'agraïment per l'acollida rebuda, des de la Unió per Turisme dels Caldes en Gordany, voldríem fer entrega al president del Foment de les Tradicions Catalanes, senyor Arnau, d'un petit detall. Bueno, doncs amb això, moltes gràcies a tots, bona festa i visca el poblatge. Molt bona nit a totes i a tots, i especialment avui al Foment de les Tradicions Catalanes, en nom de Difol, per aquesta gran festa que estem vivint un any més, aquí en guanya Peralada, a l'elecció dels Nacionals 2022, per a Difol, molt agraïts de poder acompanyar-vos ja per quart any consecutiu, des d'aquell inici que vàrem començar a col·laborar plegats i perquè pensem que el poblatge també ha d'estar representat arreu de Catalunya, arreu del món, portant les nostres tradicions i la nostra cultura. I especialment avui, amb aquesta nit, l'agraïment més sincer a tots els Nacionals 2021 amb qui hem compartit molts moments i que us ho agraïm. Des d'ara fa un any, quan vareu sortir escollits a Lloret de Mar, a Portugal, al Parlament de Catalunya, amb diferents activitats que ens heu acompanyat i que no tinc dubte que els que demà sortiran escollits també, esperem comptar amb ells la setmana vinent a la nostra festa a Balaguer, on anunciarem l'aplec de l'any 2023 i que per molts anys puguem continuar plegats de la mà en defensa de la nostra cultura i les nostres tradicions. Moltes gràcies per molts anys al poblatge català. Bona nit a tothom, bona nit a tots i totes, a totes i tots. Sempre dic el mateix, l'últim ho té difícil perquè ja s'ha dit tot. Molt agraït des de Peralada perquè estigueu tots aquí, tot el poblatge, els entrants, els nacionals del 21, els del 22. Hem pres nota que hem de posar unes baranes aquí, tot voltant, perquè és perillós. Hereu de les comarques gironines i hereu de Catalunya, gràcies per les observacions, tindrem en compte. Bé, quan ens van dir que si a Peralada podríem acollir el poblatge de Catalunya, vèiem que era algú gran i la veritat és que s'ha aconseguit, tenim un pavelló que s'ha transformat, no ho havíem fet mai, és la primera vegada que fem un sopar d'aquestes característiques, i això és en bona part gràcies a Lluís Vall, que aquest matí des de primera hora ho estava preparant. I a tota la Junta, que el president ho ha dit tan ràpid que no els he agafat tots, bueno, n'he agafat quasi cap, però en principi moltes gràcies a tots. Ha sigut una festa molt maca, la veritat és que sou una família. Aquest companyerisme i aquesta estima que us teniu entre tots, jo no ho havia viscut, la veritat és que està molt bé. En quant als supporters, jo diria que ha guanyat el Maresme, perquè he vist que... La Garrotxa també ha tingut molt de ressò, molt bé. Bueno, i la resta també, tots heu estat molt bé.
he conegut coses noves que no havia conegut mai. No coneixia Vilassar, dic bé, Vilassar del Sud, no? Jo sempre em pensava que era Sitges. Aquesta broma trobo que ha estat molt encertada. Bé, moltes gràcies a tots. Demà tenim la proclamació. Disfrutem aquesta vetllada i no us oblideu que els joves de Perlada us estan esperant allà amb els braços oberts perquè consumiu tot el que us vingui de gust. Per tant, molt bona nit a tots. Un moment, sisplau. És l'últim i comencem festa. Ja està. Res, bàsicament és després d'aquest any és perquè tingueu un petit record de nosaltres, res més. És un detall, és petit, però ja ho sé. Però volem que tinguin un petit record de tots, que ja ho veig. No cauré. Res, això, espero que ho hagueu passat molt bé amb nosaltres i us estimem molt, de veritat. Que no sé on estan, però si poden vindre. Marc Prada, hola. Francesc Xavier, hola.